¡Buen día! ¡Hola! ¡Ah, mira! Tengo una pregunta para vosotras. ¿Qué creéis? ¿Que usamos un fiofio machuto? ¿O que no? ¡Que no! ¡Más o menos! ¿Más o menos? ¿Sí o no? ¡Más o menos! ¡Más o menos! ¿Pero sabéis qué? L'altre dia vam fer una prova amb unes taronges i vam estar fent unes mesures i vam veure que amb tot el que vau deixar era com si haguéssiu deixat 20 taronges, és a dir, 20 taronges llançades a la paperera sense ser menjades. I si sabeu què vol dir llançar 20 taronges? Mireu, el que representa llançar 20 taronges és a l'espai d'una taula de l'escola. Tenir 78 bombetes enceses durant una hora. Hem fet 14 quilòmetres en cotxe, fins i tot ens podríem donar 11 dutxes. Aquest és moltíssim, això. Ja que ens ho podem estalviar. I com? Doneu-vos idees. No ens hi ha sense acabar les idees. Com podríem, doncs, no malgastar aquestes 5 bombetes?